El partit d'avui, jo crec que hem fet un partit intens i amb ganes de voler els 3 punts aquí a la Sínia. Hem hagut certs detalls que no hem pogut controlar, potser no han estat els 40 minuts de pista com tocava, i quan hem pogut matar o tenir ocasió per finalitzar no ho hem fet, i en canvi ahir sí que han aprofitat el que hem tingut. Sí, mira, bueno, això com va, vam planificar una plantilla llarga de 15 jugadors i bueno, per situacions X ens trobem amb moltes baixes, però no pot ser una excusa per resultats que estem tenint, perquè la plantilla que tenim és una plantilla apta per aquesta lliga i per competir tots els partits, i clar que es nota, però no pot ser una excusa, perquè si no és un coixí amb el que sempre ens podem excusar per no donar tot el que podem.